tots els llocs que hem trepitjat, sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Hola, molt bona tarda, amics i amigues de Sant Joan d'Espí. Gràcies per ser-hi. Molt content de poder compartir un breu moment amb vosaltres i permeteu que comparteixi amb vosaltres 3 missatges. El primer de tots, tota l'ofensiva legal, judicial que estem tirant endavant des de l'exterior, des de Bèlgica, des d'Alemanya, des d'Escòcia, des de Suïssa, està segur per confirmar el que ja sabíem, que és que aquesta causa judicial, aquesta persecució penal del govern, dels membres del Parlament, dels líders de la societat civil, és una aberració, no té cap mena de justificació, és un frau de llei, és un abús total del Codi Penal i Europa ens està permetent demostrar-ho. I per aquesta raó ara és el moment d'exigir la suspensió de la causa. No podem exigir menys que això, l'anul·lació completa d'aquesta causa, el més immediatament possible, per tal que els companys que estan a la presó surtin immediatament, per tal que els exiliats puguem tornar. Nosaltres seguim treballant cada dia des de l'exterior exactament amb aquest objectiu, que és, insisteixo, l'anul·lació de la causa judicial de manera immediata. En segon lloc, tenim un mandat, que és el mandat de l'1 d'octubre, i li volem ser fidels. L'1 d'octubre, ho he dit moltes vegades, com a ciutadans vam fer una cosa inèdita fins a llavors, que és sobreposar-nos a la nostra pròpia por i defensar els col·legis, defensar les urnes, i vam fer possible el referèndum, i el 27 d'octubre les institucions vam voler estar a l'alçada, també ens vam haver de sobreposar la nostra pròpia por i vam fer la declaració. I ara tenim l'obligació de ser conseqüents. Els que vam empènyer per fer la declaració, els que vam salvar, el veu salvar el referèndum, tenim l'obligació de ser conseqüents amb aquella declaració, de ser fidels al mandat de l'1 d'octubre, que és molt clar, que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. I per això farem el concepte de la república, que és un dels instruments, no l'únic, però és un dels instruments que ens ha de permetre precisament això, precisament aconseguir que aquell mandat, que és un mandat que existeix, s'acabi fent efectiu. I en tercer i últim lloc, no oblidem que avui Europa està en un combat, en una cruïlla entre més democràcia o la regressió autoritària. Aquest és el combat europeu, i Catalunya no és més que l'escenari privilegiat, però no l'únic, un dels escenaris, sí, molt important, d'aquest combat. Per tant, a Catalunya Europa també s'està jugant el seu destí. A Catalunya el combat és entre autoritarisme i democràcia, i Europa va néixer i es va fundar per evitar que l'autoritarisme guanyés la partida i per assegurar que mai més ni el nazisme, ni el feixisme, ni el franquisme tenim dret a afegir nosaltres puguin guanyar la batalla. Per tant, sí, farem entendre, li estem fent entendre a Europa que el combat de Catalunya va de democràcia, i és per això que amb el nostre coratge, amb la nostra determinació, pacífiques i democràtiques, però coratge i determinació, al cap i a la fi ens en sortirem. No oblideu, això que us hem dit tantes vegades, la vostra força és la nostra força, de la mateixa manera que nosaltres volem que la nostra força sigui la vostra. Una abraçada molt gran i molt bona nit. El suport cap a tots nosaltres afegeix aquesta llarguíssima cadena d'actes de solidaritat, de suport, d'afecte que al llarg del territori, al llarg dels països catalans, moltíssima gent ens feu arribar de manera continuada, persistent, al llarg de tots aquests mesos. Us ho vull agrair en nom propi, naturalment, però en nom de tothom, dels que són als 3 centres, a les 3 presons espanyoles, dels que som a diversos llocs de l'exili, de les nostres famílies, de la gent que sense estar ni a l'exili ni a la presó també està amenaçada i perseguida per expressar opinions, per participar a l'1 d'octubre o per simplement desitjar que en aquest país puguem viure tranquil·lament en pau, en convivència i decidint democràticament el nostre futur. Aquests actes ens fan molta falta, perquè d'entrada envia un missatge d'afecte, de companyonia a la gent que ho passa malament, la gent que està patint, però en segon lloc perquè demostren el que vam fer l'1 d'octubre i per què el vam fer possible i per què aquest país se'n sortirà. Gràcies a la gent, a l'esforç de moltíssima gent, milions de persones, d'homes i dones, que d'una manera anònima, compromesa, de manera solidària,
han fet possible èxits com l'1 d'octubre, victòries com el 21 de desembre i les victòries dels èxits que hauran de venir, perquè aquest camí, que és un camí llarg, que no és senzill, aquest camí s'acabarà i s'acabarà bé, perquè ho volem així la majoria dels catalans i catalanes que volem viure en pau en un país que sigui fruit de les nostres pròpies decisions i que sigui conseqüència dels nostres esforços, de moltíssima gent. Moltes gràcies i espero que a la propera ocasió tinguem l'oportunitat tots, de poder-vos-ho agrair personalment i en llibertat. En la lluita farem caure l'enemic. A cada estrabada seva més afany per resistir. Pels nens i pels que ja no hi són no tenim cap dret a defallir. Que sentiu tot aquest clam, la força i ràbia de la gent. Són les veus de tot un poble que no serà esclau mai més. Mil cors un sol batallar, tenim molt clar on volem anar, cap a un país nou, digne i lliure.